Una de les consultes més freqüents per part de la gent que en contacte amb Jardinitis és el tema de la sembra de gespes. Nosaltres ja fa molts anys, des del 1999, que sembrem tot tipus de gespes, a tot tipus de climes pràcticament, i bé, doncs per aconsellar-vos una mica què heu de tenir en compte a l'hora de triar un tipus de gespa, un tipus d'espècie, o fins i tot la manera de sembrar-la, és a dir, si ho sembrem amb llavors o si ho instal·lem amb tepes precultivats, doncs heu de tenir en compte diverses coses. En primer lloc, el clima on esteu, tot el que és zona costanera de clima mediterrani, podem aconsellar espècies macrotermes, espècies de baix consum d'aigua, molt adaptades a aquest tipus de clima i a la sequedat sobretot i a la manca d'aigua dels estius. Aquí trobaríem el que són la bermuda híbrida, que és el Cynodon dactylon, el Paspalum vaginatum, la Zoysia japonica o la Zoysia tenuifolia. De tot això en trobem en format precultivat, amb tepe, és la manera més còmoda i més ràpida d'instal·lar-ho, però també és la més costosa, i si volem fer-ho amb llavors, només trobarem llavors de Zoysia japonica, d'una varietat, de Paspalum vaginatum, també d'una varietat, i de Cynodon dactylon d'una varietat. No són les mateixes varietats que estan patentades amb el cultiu del tepe. Si decidim sembrar, com ho hem de fer? Doncs bé, hem de llaurar amb una profunditat d'uns 20 centímetres al jardí amb l'ajuda d'una motoixada, d'un motocultor, assegurar-nos de treure totes les restes d'arrels, restes vegetals, despedregar el jardí i assegurar-nos quin tipus de textura té aquell jardí. El que ens interessa per la gespa és una textura més aviat sorrenca. Per tant, si tenim un jardí molt argilós, el que més hem de fer és esmenar amb sorra rentada de riu. La quantitat dependrà de la quantitat que podem guanyar amb gruix o dependrà del pressupost, però com a mínim es recomanen sempre una profunditat d'uns 10 centímetres de barreja del substrat natural del jardí amb un substrat a base de sorra rentada de riu. Si pel contrari el terreny que tenim és molt sorrenc, el que podem fer és afegir una miqueta de torba, una miqueta de fems. Un cop ben preparat el terreny, el que hem de fer és nivellar-ho, que quedi tot a nivell, ben compactat, tirar-hi la llavor i per sobre de la llavor col·locar una capa d'un centímetre d'encavall per mantenir la humitat i assegurar-nos la germinació de la llavor. Si el que volem fer és col·locar tepes, el procés és exactament el mateix, l'únic que ens estalviarem és la capa d'encavall i un cop tinguem el jardí ben pla i nivellat, col·locarem els tepes un al costat de l'altre i farem el primer reg. A partir de 2 o 3 setmanes podem començar a disminuir els regs, però les primeres setmanes és molt important que hi hagi un reg abundant 2 o 3 cops al dia perquè tant el tepe o la llavor s'implantin bé. Si el jardí que tenim és un jardí més de tipus continental, amb climes més aviat freds, amb uns hiverns durs, ens decantaríem més aviat per un tipus de gespa convencional, a base de festuques, raïgràs i poes. Les gespes mediterrànies en aquest tipus de climes no donen gaire bons resultats. En els climes costaners sí que les podem fer servir, però hem de saber que durant l'hivern passarem un període de latència i el jardí estarà pràcticament cada hivern de color groc, completament sec. L'única macroterme, l'única mediterrània que no té aquest comportament i que aguanta el verd a l'hivern és la Zoysia tenuifolia. Aquesta només se subministra precultivada amb tepes i com que té un creixement tan lent que fa que fins i tot sigui possible segar-la només 2 cops l'any, doncs també és la que té un cost més elevat.